T'agradaria ser la protagonista de la teva novel·la? No. No. Per què? Perquè és dura. És dura. Parla de maltractament, parla de supervivència, parla de... és dura. De les lleis dels homes, no? Dels homes, vull dir, en gènere masculí. Vull dir, de les dones el que han d'aguantar. I no. T'agraden els videojocs? M'encanten els videojocs. Quins són els teus preferits? La meva saga preferida és The Legend of Zelda i el meu videojoc preferit potser seria l'Ocarina of Time, degut a la meva edat. Però bueno, hi ha molts, i el Mario, l'Ace Attorney, el Mario & Rabbids, no sé, moltíssims. De Nintendo. De Nintendo. Com és que fas cosmètica natural? Doncs mira, va ser per accident. Va ser una sort, perquè jo, com que tenia molta ansietat, me vaig apuntar a un curs taller d'aromateràpia, perquè amb les aromes podem controlar més les emocions i conviure més bé amb l'ansietat. I quan vam arribar, el professor va dir que no, que faríem cosmètica, que havia canviat d'opinió ell. I clar, la majoria de gent va marxar, però jo me vaig quedar i vaig dir, bueno, va, mira, m'aprèn. I me va agradar molt i aquí estic, fent cosmètica. Va anar així. Et tiraries de parapent sobre les Amazones? Sí. Si m'atiro acompanyada amb algú de confiança, sí. No te fa por? Sí que em fa por, però d'això és la vida. D'això va la vida, de viure-la. No de quedar-te allà espantada en una cadira, no, viure-la. Viure-la. Si tinguessis que anar a sopar amb un escriptor de la història, escolliries algun? Julio Verne. Saps què passa? Que en el regne dels morts hi ha una persona 1000 vegades més important per mi, que és el meu pare. I no escrivia, però és el meu pare. I si jo tinc que parlar o triar algú del regne dels morts, si no és el meu pare, no m'interessa. És així. I quin seria el títol del teu llibre? Si tu fossis el títol que li posaries al teu llibre? De la meva vida. Sí, exacte. Serendípia, perquè m'han passat coses meravelloses i inesperades. Si més no, com a mínim, almenys un exemple, conèixer la meva parella actual. Me la vaig trobar pel carrer per accident i li vaig xafar, hi havia una ampolla de vidre de cervesa a terra i ella amb la roda, no sé què devia estar mirant, i la vaig xafar, me va fotre el susto de la meva vida. Estàs bé? I aquí el tinc, 19 anys després, sigui serendípia, potser. T'agrada la música clàssica? Sí. Si haguessis de triar entre Mozart i en Verdi, en qui t'agradaries? Saps què passa? Que dependrà del dia. Perquè jo sóc molt emocional i dependrà del dia. Hi haurà dies que m'agradarà més en Mozart i d'altres que m'agobiarà i preferiré Bach o Verdi o Pachelbel, depèn. Dependrà del dia. Depèn del teu estat d'ànim. Exacte, depèn dels meus ànims, sí. Va. Què és per tu un llibre avorrit? Un llibre? Doncs mira, el llibre que estic llegint ara. Mira, jo sóc una persona que necessito acció. Necessito acció perquè m'avorreixo. El meu cervell necessita que li donis aliment i m'avorreixo. I necessito que hi hagi alguna cosa, que hi hagi drama, que hi hagi girs, que hi hagi vidilla. Si no... Si un llibre és lento de començament, arribaries al final o passaries a un altre llibre? Solo donar-li una oportunitat als llibres, perquè jo com a escriptora començar un llibre és molt difícil perquè és la part on més... Has de ficar la carn a tota la graella, no? L'has de ficar allà, és el més difícil, és el més arriscat, enganxar el lector a les primeres línies, i jo sóc generosa i dono una oportunitat. Però clar, hi ha llibres que dius, aviam, vaig per la pàgina no sé quina, potser la 100 i hello, hi ha algú... però s'ha de donar una oportunitat als llibres. La gran majoria de vegades els acabo, perquè no suporto deixar algú a mitges. Ha de ser un llibre molt dolent perquè no l'acabi. Molt dolent. Saps qui són els Vengadores? Sí. Si tinguessis que escollir un? A veure, sé qui són de nom, però ara no em diguis que els forma, perquè jo superherois... El meu superheroi preferit és en Goku. I ja està. O sigui, no... Tot l'altre de Marvel... Donde esté Thor, pega dos martillazos al Goku... No, és veritat. En Goku, de petit. En Goku petit. O l'Arare. O l'Arare millor, l'Arare. Creus que la intel·ligència artificial deixarà sense feina els guionistes, escriptors, etc.? Mira, és una pregunta molt interessant, l'intel·ligència artificial, molt interessant, perquè fa poc vaig penjar un post que parlava del tema i mira, la intel·ligència artificial
crec que ha de ser una eina que acompanya. És com quan vam passar d'escriure a ploma a escriure amb boli. Saps? Vull dir, ha de ser una eina que ens ajudi a l'art, però no ha de substituir mai a l'art. Crec que la intel·ligència artificial no s'ha de fer servir perquè et solucioni la vida. Per exemple, com puc lligar amb aquesta noia, com puc fer no sé què, fes-me el resum de tal llibre. No, perquè ens tornarem tontos. Si li dic a un altre que pensi per mi, jo em torno tonto. I crec que la intel·ligència artificial ha de servir com una ajuda, que ens ajudi a fer més bé l'art, a ajudar més bé les persones, a crear obres més bones, però mai que substitueixi l'art. I jo treballo per l'art, jo adoro l'art, jo estimo l'art, i jo el que vull, o el que m'agradaria, és que la humanitat no fos tan burra de matar l'art, que és quelcom que dona la vida a la gent. Què va passar amb el confinament? La gent sobrevivia millor gràcies a l'art, gràcies a l'entreteniment, fet per persones per a persones, no fet per màquines, per a saber qui. No, o sigui, la intel·ligència artificial està molt bé que m'acompanyi, que m'ajudi, que millori el meu art, però mai que substitueixi una persona. Mai. ¿Es capaz de llegir un texto sin corregir las faltas? M'has pillat, ja està, ja m'has descobert. Ui, com veig una falta d'ortografia o així, em sangren els ulls. Sí, és veritat, culpable. Doncs ara no et deixaré mai llegir un texto meu. Culpable, vale, d'acord. Seré amable, però. Cristina, Digue'm. jo soc astròloga Que bé. i m'interessa molt saber el teu signe. Soc Virgo. Verge, vaig néixer el 25 d'agost de 1986. Te sents identificada? Sí, clar que sí. Hi ha coses que sí, però hi ha coses que me diuen que sóc més Leo. Però... Perquè ets l'ascendent. El signe pròxim, no? Soc ascendent escorpit, anda que no es nota. Soc ascendent escorpit i tinc la lluna taura. Sí, Virgo, ascendent escorpit amb la lluna taura. Sí. I te diuen que t'assembles més a Leo, per la proximitat. En alguns motius sí, me diuen que semblo més una Leo per què m'acosta... O sigui, m'agrada treballar de lo que m'agrada. M'entrego molt, però quan treballo de lo que m'agrada. I això és molt típic amb les altres capacitats i amb els PAS, que no poden treballar de qualsevol cosa. Si ara a mi me dius, no, mira, vés a treballar, no ho sé, a un centre comercial, no? Entre la música, la gent, les llums... Ui. No. I per això me diuen, tu vols treballar del que vols, com si fossis Leo, no? Que no tinc ni res en contra de les Leo, això és el que m'han dit a mi, jo no sóc aquí, és el que a mi m'han dit, jo no sóc innocent aquí, Sí. Molt bé. O de cosmètica natural m'ha agradat i m'ha cridat l'atenció, Cristina. Digue'm. És fàcil fer-la? Saps cuinar? Sí. Aleshores sí. Mira, t'ho explico ràpid. Una crema, per exemple, és com fer maionesa. Tenim una fase aigua, que en aquesta hi fiquem els hidrolats, que són aigües florals, i fiquem l'aloe vera, per exemple, la planta, l'aloe vera. Tenim l'aigua, extractes de plantes, aigua. Després tenim la fase grassa. En allà hi fiquem els olis i les mantegues. L'oli de girassol, l'oli de rosa mosqueta, l'oli de no sé què, la manteca de karité, la manteca de coco i no sé què, per separat, en gots separats. I després tenim una tercera fase, que són els additius. En allà hi fiquem les vitamines per conservar els antioxidants, l'àcido hialurònic o no sé què. I tu agafes el pot d'aigua i el pot d'oli, de grassa, el fiques al bany maria i amb un termòmetre de cuina. I quan tenen la mateixa temperatura ho barreges. I una vegada està fred, li tires els additius. Ja està. Hosti, No és tan... Lo difícil és formular-ho. Quina quantitat d'oli he de ficar? Quina quantitat d'extracte de castanyo d'Índies he de ficar? Doncs mirem el que digui el fabricant. Ja, la cosmètica està molt bé i clar que té el seu intríngulis, però si saps cuinar, no hi ha problema. És com fer maionesa. ¿Cómo te sentirías en Alejandría? ¿Sabes qué es? Sí. Home, no ho sé, no hi he anat mai, però viatjar m'encanta. Potser trobaria a faltar la biblioteca, però... ¿Es la biblioteca de Alejandría? Sí, bueno, està cremada, no? Bueno, pero viaja la historia. Jo... Para aquí puedes imaginarlo. Jo aniria a buscar la Cleopatra. Diria, Cleopatra, guia-me, reina Cleopatra, ensenya'm les cremes que tu feies, Cleopatra, ensenya-m'ho. Y si te tuvieses cosas de la historia que dices, hostia, ¿de dónde venimos? Allá vas a hablar de toda la historia. Sí, ostres, la història... Mira, la història l'han escrit els guanyadors. Vull dir, això, la història... Jo crec que si anéssim enrere veiéssim coses, diríem, no és el que m'han explicat, Sí. ¿Me podrías decir un diario que no llegiries mai? D'algun personatge històric? No, un diari. Un diari de medis de comunicació d'ara. d'ara. Esport, Qualsevol d'esports. A mi els esports me fan dormir. A mi no m'interessa. Jo qualsevol en anglès, perquè no l'entenc. I quina és la part dels diaris que t'interessa?
El primer, la cultura, clar. La cultura, vaig a mirar què hi ha a la cartellera, les obres de teatre, m'encanta el teatre, vaig a mirar el teatre de seguida, però després ja vaig a mirar política i tot això. Sobretot la Vanguardia, darrere la Contra, aquí entrevisten, m'agraden molt les entrevistes, també. Sí. Prefereixes la millor biblioteca del món o anar al millor teatre del món? Ara t'ha enganxat. El millor teatre del món està ple o buit. A veure, jo sé. Quina és l'obra que t'ha... Shakespeare? Bueno, ja està molt vist. A veure, la millor biblioteca del món és la millor perquè hi ha tot el coneixement allà ficat, però el millor teatre del món no hi ha tots els actors. Prefereixes veure el Rei León en una obra de teatre o llegir-te un llibre? Mira, el Rei León m'has anat a triar la pitjor obra que podies triar. Maricel, David de Gom. Mira, a mi m'encanta anar al teatre perquè m'encanta veure la gent en vivo i en directo, allà respirant el mateix aire que jo, en la mateixa atmosfera que jo, i sobretot m'encanta, i és així, soc així, quan s'equivoquen, i això a mi em fa riure molt, perquè els veig humans, els veig allà imperfectes com jo, i m'encanta el teatre, m'encanta el teatre. Monòlegs? Què? Monòlegs? Volaré jo? No, monòlegs. Ah, monòlegs? Sí. La Rovira... Tinc un sentit de l'humor... Hi ha monòlegs que no ric, però n'hi ha que sí, clar que sí. Depèn del monologuista, de l'estil, de si és un humor... A mi m'encanta l'humor negre. Si haguessis de triar entre volar i ser invisible, què triaries? Volar. Per què? Ser invisible... Anava a dir que ho he sigut tota la vida, però volar és algo que a mi m'encantaria, perquè te'n pots anar dels llocs en qualsevol moment, i sobretot ets independent. No necessites que t'aportin, ni estar pendent del trànsit, ni jo me'n vaig... I té alguna cosa a veure amb la llibertat? Les ales? Les ales a volar? Sí, home, clar que sí. Clar que sí. Ser invisible, jo perquè vull ser invisible. Qui vol ser invisible? Algú que vol espiar? A mi m'és igual. Jo amb això soc... Mira que diuen, els escriptors són bons si els agrada tafanejar, si els agrada mirar els altres, si se fixen en els detalls. A mi, jo escric de lo que em surt de dintre. I jo no soc tafanera, jo ser invisible no m'interessa. De moment. De moment. Volar m'acrida més.